Aquest poema va dedicat especialment a Antònia Miró Margenat, una resident que l'any passat, quan jo hi era, encara no havia arribat. Però és la mare d'una molt bona amiga meva, ceramista, i que la seva filla, la Berta, va escriure aquest poema que llegiré. Amb el títol del poema és Nour, perquè és el nom que li posarà a la seva filla. L'està esperant, ha d'arribar un d'aquests dies. I per tant, doncs, serà la besneta, Nour serà la besneta de l'Antònia Miró. I aquest és el poema de la Berta, que diu: Nour, un niu al ventre remou la terra. Ja haurem vida dins les pedres. Sembrarem guerra si ens toquen els horts. Els nostres brots han de créixer lliures. Naixem de l'argila, tot modelant muntanyes. Ens assetgen les arrels per treure'ns força, però ens guien els estels per retrobar.